Para mí la pobreza energética es, bueno, no poder tener tu hogar en unas condiciones óptimas, tanto de temperatura en invierno como en verano, ¿no? Temer que llegue el recibo, ¿no? A ver qué es lo que te cobran. Parlem de desigualtat de gènere i de pobresa energètica perquè ens volem referir a com la desigualtat de gènere afecta, o sigui, és un factor que condiciona a patir o no pobresa energètica i també perquè la pobresa energètica contribueix a augmentar la desigualtat de gènere, o sigui, en parlem com un gos que es mossega la cua. Bueno, tanto en mi caso como en la mayoría de personas que vienen, somos mujeres. Sí, ves algún hombre, pero no. Solemos ser mujeres la mayoría. Hay muchas familias, yo también, ¿no? Soy familia monomarental y muchos. Entonces hay niños pequeños y, bueno, pues llevamos el peso de la casa, ¿no? Siempre, o por lo menos en mi familia ha sido así o yo estoy así y es lo que veo también en el resto de personas que vienen a la AP. Y son las mujeres las que nos preocupamos más, por las que estamos al pie del cañón, digamos. Sobretot després de la crisi que hi ha hagut, s'ha accentuat molt la taxa del risc de pobresa en les dones. Hi ha una diferència respecte als homes. Al contrari del que sembla, no? la incorporació de les dones al mercat laboral no s'ha fet en les mateixes condicions i, per tant, les dones pateixen d'una gran parcialització en la seva feina, una bretxa salarial que arriba a superar el 30% en certs sectors, i el que li diem segmentació vertical i horitzontal del mercat de treball. No? La vertical es refereix a aquesta bretxa salarial i l'horitzontal a les tipologies de feina. No? Les dones accedeixen, són majoritàries en feines que tenen poc valor afegit, com les cures, i és un treball que està molt infraremunerat. Tot això ha conduït a un procés que ara li diem, no?, que té el nom de feminització de la pobresa. La gente llegaba muy culpabilizada. Que claro, antes que comer, lo que primero van a pagar las facturas y no es eso. ¿Vale? Ya les decimos que lo primero eres tú y es comer y es tu salud y luego pues pagar las facturas. Hi ha una manera d'organitzar el sistema elèctric, no?, que al final és el que proveeix l'energia a les cases, que és un sistema profundament patriarcal, no?, i que es basa en el saqueig, i es basa en l'oligopoli, i es basa en una relació de la família com a consumidora, i no de la família com exercint un dret, que és el dret a l'energia. Llaman muchas veces al día, a diferentes horas. Muchas veces, pues nada, descuelgan, no hablan para que tú llames o cosas extrañas, o te sueltan disparates como que te han denunciado ya o que se van a llevar al contador, bueno, tipo disparates así, ¿no? A ver, la gente se lo cree, ¿no? Claro, a no ser que, o que estés aquí en la AP que te decimos, no, tal, que no te preocupes, que esto no es así o no lo pueden hacer, en fin, pero bueno, es algo que te cabrea, te deprime y todo. Quan un mira uns pressupostos o quan un parla de feminització de la legislació o de perspectiva de gènere a l'hora de prendre mesures, està parlant d'una cosa transversal, és a dir, d'una cosa que ha de venir de... S'ha de parlar amb col·lectius doncs, de dones, feministes, per la identificació del problema, s'ha de consultar els moviments socials que estan en relació, s'ha d'incloure mesures de gènere en totes les parts, és a dir, està molt bé que hi hagi una estratègia de feminització de la pobresa, però si la part legislativa que regula l'energia no té aquesta perspectiva de gènere, és a dir, si no és transversal, transversal tant en tots els sectors que afecten com en totes les etapes de confecció de la legislació, doncs aleshores no serveix de res. O sigui, no només hi ha d'haver una política de feminisme, sinó també hi ha d'haver una visió de gènere a totes les polítiques a nivell
local i regional. És molt important també l'escala de la que parlem, no? I això amb el sector elèctric també és molt important. O sigui, el sector elèctric, una part de la cosa que el fa opac, no?, és la gestió que es fa, no? Les polítiques sembla ser que són en nivells poc locals els que no es transcendeix, no? En canvi, quan un està parlant des del local, i per això l'estudi es va voler fer a l'escala de la ciutat, perquè pensem que és des de lo local des d'on és més possible, doncs, fer aquestes polítiques transversals en perspectiva de gènere i que puguin, doncs, resoldre aquests desequilibris. Crec que val la pena llegir-se la part de les entrevistes i crec que val la pena treure la reflexió de que patir pobresa energètica és una qüestió a la qual un no està predestinat, sinó que s'hi pot trobar, no? Un pot tenir la seva feina, la seva família, i de sobte per una separació, per un maltractament, per una pèrdua de feina, per un canvi personal, de sobte es troba en una situació en la que no pot, no?, accedir a l'energia, no pot accedir a l'aigua. I aleshores crec que les entrevistes posen en valor aquests recorreguts, i sobretot posen en valor l'afectació psicològica que té sobre les dones que pateixen pobresa energètica i la seva responsabilitat, no?, la importància que té el subministrament, doncs, per elles proveir seguretat i proveir una llar als seus fills, i la importància de veure com les empreses les assetgen quan no poden arribar a garantir aquest subministrament i les conseqüències que això té en les persones. Bueno, mi llegada fue, pues supongo como llegan muchas, ¿no?, con miedo de explicar lo que me pasaba. Es que fue un poco, es que fue un antes y un después, ¿no?, de Cristina. Es el acompañamiento, es el apoyo, es que si a ti te tocan, pues me tocan a mí. Con una frase, pues bueno, que nunca más estaré sola. O sea, es eso.